amb un espectacle de circ, música i teatre. La companyia danesa L'Ais de Lux ha donat el tret de sortir del segon Festival d'Arts Escèniques del Poble Nou. Un festival que vol ser una plataforma per a grups teatrals joves, que fan del carrer el seu escenari principal. La previsió de pluges d'enguany, però, ha fet que algun dels espectacles previstos al carrer s'hagin de celebrar a l'interior del Teatre de Can Felipa. La gràcia del festival és que és una combinació entre les arts del carrer i les arts d'interior, de sala. Però aquest any, amb el temps, sembla ser que no ens acompanya i estem una mica així perquè, clar, ho hem hagut de canviar. El festival ofereix la possibilitat de gaudir de 16 espectacles de performance, dansa, circ o clown, una oferta molt variada que té una gran acollida entre el públic. Me parece que está estupendo porque es una forma de, no sé, de hacer cosas, que se conozca a la gente, que el barrio está vivo, que, no sé, está muy bien. Una forma de promocionar la cultura. Això és fantàstic, s'ha de fer en més barris i més sovint. La companyia de teatre Pez en Ralla clourà demà el segon Festival d'Arts Escèniques del Poble Nou, amb l'obra teatral Tápame, un crimen inocente. Gracias.